Sí, és una qüestió de prioritats. Sí. Senyora Verges? Sí, sí. Ui. Sí. Sí. M'ha quedat clar que... No, no, hi havia un matís, eh? Ens recordem que ho heu dit tots, eh? Tots en dic sí. Ens recordarem. Per valorar molt positivament tota la tasca que fan les ONGs, per tant, tot el recolzament institucional, que vol dir econòmic i institucional, a la coordinadora. I l'Ajuntament manté el compromís de que en els seus pressupostos dedicarà l'1% a les tasques i els projectes de cooperació. Soc l'Alfredo i tinc 11 anys. Vaig a l'escola de l'Anunciata Dominiques i tinc una pregunta per a vostè. Hi ha ajuntaments que, per ajudar el Tercer Món, donen un 0,7% de la recaptació d'impostos. A Lleida ho estem fent? Alfredo, a Lleida com a mínim donem aquest 0,7%. I hi ha una entitat que jo aprecio, de veritat, que és el conjunt de les organitzacions no governamentals, que són els que treballen pels demés a altres països i que en els projectes que fan, perquè avui no es tracta de donar diners, es tracta de fer projectes per a aquests altres països que estan en situació més difícil que nosaltres, doncs els quals donem com a mínim cada any un 0,7%. Nosaltres voldríem donar com a mínim un 1%. D'aquests impostos, de tot el que l'Ajuntament recaude, no només dels impostos, també del que rebem d'altres administracions, un 1%, però ens movem sempre entre aquest 0,7, 1% de projectes que fem amb altres organitzacions per països que estan en situació més difícil.